La meva àvia va emigrar d'Extremadura a Barcelona l'any 1954. Quan tenia 18 anys, ella es va veure obligada a anar-se'n a Barcelona a treballar, perquè en el seu poble no hi havia cap mena de treball i no hi havia recursos. Va arribar amb l'ajuda d'un familiar seu a Ripollet. Va començar a treballar en una casa d'uns senyors catalans, amb molt bon privilegi. El seu treball consistia en netejar la casa i cuidar els seus fills. La seva adaptació va ser complicada, ja que trobava a faltar la seva família i la seva terra. Una de les coses que més li va sorprendre va ser la gran ciutat perquè ella no havia sortit mai del seu poble i una de les coses que menys li va agradar va ser treballar moltes hores al dia cobrant un sou molt baix. Li va costar adaptar-se a l'idioma perquè a la casa on treballava parlava català. Una situació de les més boniques que recorda va ser que la família de la casa on treballava van anar una setmana de vacances a la platja i van decidir que la meva àvia se n'anés amb ells per continuar treballant durant l'estància a la platja. Va ser molt emocionant per ella perquè mai havia vist el mar.